la col·lecció del Museu Picasso serà la protagonista de les exposicions de la propera temporada del centre, que continua amb la línia encetada en els darrers anys. El projecte que presentem és continuista. Hem obert unes línies que creiem que són molt importants, que donen molts fruits, que otorguen en aquest espai sentit des del punt de vista cultural, social, de la ciutat, del país, i creiem que encara les hem de treballar de la mateixa manera. Que la raó de ser d'aquest museu és la col·lecció, és el que ens fa diferent dels altres. Tenim una col·lecció que és única, que si es visita es fa d'aquest lloc un lloc irrepetible, i aquesta és la nostra força, i aquesta és una de les línies que tenim en el treball. L'artista Pedro G. Romero revisarà l'obra de Picasso seguint amb les interpretacions contemporànies de l'artista malagueny. El museu donarà relleu a les obres de la col·lecció amb una nova presentació dels gravats i una mostra dedicada a la pintura a l'ofrena, considerada el postscriptum de les senyoretes d'Avinyó. La programació del 2012 s'ha donat a conèixer coincidint amb l'inici d'un procés per afavorir el creixement del museu. També és desig de l'Ajuntament potenciar l'autonomia de gestió d'aquest centre. El Museu Picasso, ho he dit abans, és una aposta absolutament estratègica, és un far de la cultura a Barcelona i, per tant, nosaltres li hem de ser capaços de donar-li tots els instruments i totes les eines per créixer, per créixer i per desenvolupar-se. No? El Picasso també continuarà apostant per la recerca i la investigació.